Quan és fosc es refugien les batalles clandestines que mai ens deixen dormir. Vora el foc, els odis i amors s'aferren i creixen petites guerres que s'acaben al matí. Vora el foc desperten feres que ens faran per sempre forts, mil espurnes indomables que guardem al fons del cor. Bona tarda i sigueu benvingudes i benvinguts a la formació que avui organitzem el Jovent Republicà Lleida sobre la llengua catalana. Aquesta formació serà impartida pel Marc Guevara, que és tècnic d'educació de la Plataforma per la Llengua. Actualment el català es troba en una situació de domini lingüístic, almenys pel que fa el castellà, i per tant nosaltres, com a joves conscienciats i joves polititzats que volem canviar la nostra realitat, entenem que el català, com a llengua del nostre poble, s'ha de potenciar i l'hem de promocionar encara més, sobretot els joves. La formació d'avui durarà més o menys 40-45 minuts. Evidentment la farem per YouTube i després la podreu recuperar al nostre canal de YouTube i després procedirem a un debat obert . Ja puc començar? Vale. Hola, benvolguts persones que no us estic veient. Benvinguts a la xerrada virtual sobre l'estat de la nostra llengua. Jo sóc el Marc Guevara, sóc el tècnic de la Plataforma per la Llengua d'Educació i treballo a l'àrea social en diversos projectes. I llavors doncs, em van demanar que fes una presentació sobre l'estat del català i especialment entre el jovent i en l'àmbit educatiu. I llavors, doncs bé, us he preparat una presentació que espero que no us avorreixi. Intentarem ser amens, tot i que és molt difícil d'interactuar amb el públic d'aquesta manera, perquè sembla que estigui parlant sol, però bueno, ja ens anirem acostumant. Doncs bé, ara passo a compartir amb vosaltres la pantalla i així veureu la presentació. Bé, doncs això. El títol era aquest, no? Si la nostra llengua està en perill. Jo us donaré una sèrie de dades i llavors doncs, suposo que al final cadascú traurà les conclusions que hagi de treure. No us diré jo ni un sí, ni un no, ni un res, perquè són dades el que us presentaré. És una situació del que ens diuen les dades i cadascú podrà valorar-ho per ell mateix. I a part també veurem que no és a tot arreu igual. Bé, doncs això, sense més dilació, comencem. Primer, us he preparat unes dades en general de la situació del català a partir de l'enquesta d'usos lingüístics de política lingüística del 2018, que va sortir fa mesos, i a partir d'aquestes dades tindreu això. Després hi ha una part dedicada a l'estudi de patis que vam fer a les escoles i els instituts i finalment teniu algunes dades de Lleida en concret que he estat buscant perquè sapigueu què teniu allà. Bé, doncs això. D'entrada, el que tenim és que un terç, aproximadament, una mica menys, és nascuda de la població, és nascuda a Catalunya, amb un progenitor nascut a Catalunya, un 45% aproximadament. Hi ha nascuts a Catalunya amb cap progenitor, un 16% més. I després tenim un 40% de la població que és o bé nascuda a Espanya o bé nascuda a l'estranger. Per tant, tenim força població que d'entrada no té el català com a primera llengua possiblement a casa. I ja veureu que és més, perquè després aquesta gent que no
que té els progenitors nascuts fora de Catalunya, també. Bé, llavors, això, la piràmide aquesta de les edats ens diu moltes coses que després ja anirem lligant. D'entrada, és evident, no? Amb les onades diverses d'immigració que hi ha hagut, la població que és nascuda a Espanya és més vella, està més envellida, com es veu aquí, en vermell, són aquestes edats, i en canvi la població extracomunitària de països de tot arreu del món, que va començar fortament a finals dels anys 90, està més aviat juvenida, no? És més aviat jove. Llavors, això té una sèrie de conseqüències que ja anirem veient lingüísticament. Bé, després d'això és la tríada famosa entre llengua inicial, llengua d'identificació i habitual. Què vol dir això? Inicial vol dir, per entendre'ns, la llengua materna. Sí? És la llengua que tu parles a casa al començar, inicial, no? I la llengua d'identificació és la llengua que tu dius, jo què parlo? Quina és la teva llengua principal? Per bé que en puguis tenir més d'una, quina és la teva llengua principal? I la llengua habitual, òbviament, és la llengua que sols fer servir més al teu dia a dia, no? La teva llengua per defecte. Llavors, això què ens diu? Ens diu d'entrada que hi ha més percentatge de gent que s'identifica amb el català que no que la té materna. Per tant, això, diguem-ne que és una dada positiva. Ara bé, si es compara amb el castellà, lògicament es veu que en tots els casos el castellà és superior al català en aquest sentit, en tots els àmbits. Tot i que aquest de llengua habitual no deixa de ser un bon senyal respecte a aquest, però tenim aquest 50% castellà. Per tant, no estem en majoria, diguem-ne. Bé, llavors, evidentment, llengua per lloc de naixement, els nascuts a Catalunya, sabent que poden tenir progenitors no nascuts a Catalunya, són aquestes dades, una mica més superior, bastant més superior. La nascuda a la resta d'Espanya, lògicament, el castellà guanya per golejada. I la població nascuda a l'estranger, clar, sí, el castellà guanya molt. Això pot ser perquè, o bé, molta de la població immigrada extracomunitària és de països de Llatinoamèrica, per tant, tenen el castellà, però també perquè, doncs això, el típic marroquí o xinès, etc., també fa servir el castellà perquè la gent li parla castellà i llavors, doncs, representa que la fan servir més el castellà que el català, cosa que ja veurem després que no és gaire positiva pel que fa a l'estat de salut del català, no? Bé, en tot cas, també té molt a veure amb on es concentra aquesta població. Bé, després, això és la llengua habitual per territoris. Aquí teniu el mapa de l'enquesta del 2013, surt cada 5 anys, i aquí us he assenyalat, bueno, aquí es veu que Ponent està, diguem-ne, té un grau de català bastant superior a altres llocs com l'àrea metropolitana, que és la més poblada en diferència, i la que guanya, això sí, sempre és Terres de l'Ebre, que té un percentatge molt alt de gent que parla català habitualment. Això és habitual, llengua habitual. Veieu que a Ponent esteu en tercer lloc, per tant, Déu-n'hi-do, 2/3 de la població gairebé fan servir el català de manera habitual. Al 2013 hi ha una baixada, però bastant significativa, al 2018, això és del 2018, Ponent 57. Per tant, Déu-n'hi-do la baixada que hi ha. Bé, després, això són els coneixements. Ja es pot veure que des del 2003, que és la primera enquesta que es va fer, al 2018, han pujat bastant els coneixements escrits, cosa que és bona. Ara estem a aquest 65%. I bé, ja es pot veure des del 81 que també la cosa ha pujat bastant. Sempre ha anat pujant. Això, evidentment, té explicació perquè abans d'aquest any el català estava prohibit i la gent, per tant, no tenia gaires competències, però ara sí que ja amb l'educació i tal, doncs anem guanyant. Competència no vol dir ús, Vull dir, hem de tenir clar, les dades de coneixement són força altes, sobretot tenint en compte l'entendre. L'entendre sempre és superior al 95, per tant, Déu-n'hi-do.
I això és una bona dada. Això vol dir que de tota la població de Catalunya el 2018, el 95% de la població ens entén. Per tant, tenim un 95% de possibilitats que una persona, quan ens interpel·lem en català, ens comprengui. És un percentatge altíssim. I això cal tenir-ho present. Bé, i això és la cadena de transmissió lingüística intergeneracional, que és un indicador clau per veure la supervivència de la llengua. I aquestes dades ens diuen que no estem pas gaire malament en aquest sentit. La transmissió amb els avis és menor, i amb els pares, és menor amb els fills. Per tant, això és bo. És a dir, la gent parla amb la seva parella, amb el seu pare, amb la seva mare, menys català que amb els seus fills. Cosa que això vol dir que el català s'està transmetent. I, de fet, el 35% ho fa en català, el 36% en castellà. Per tant, hi ha una certa igualtat. Per tant, aquesta dada no deixa de ser... No és dolenta del tot. Ara bé, ara anem a veure que això és el que us he presentat fins ara és el que política lingüística intenta sempre donar com aquesta visió de que tot va superbé i que anem millorant. Bé, això no és ben bé així perquè des del 2003 hi ha hagut una baixada constant amb tot. Pel que fa a la transmissió intergeneracional, que és el que us explicava ara, la llengua amb la mare i amb el pare ha baixat 10%, del 40 al 30, amb els avis el mateix, del 39 al 28, amb els avis patents també, i la llengua amb els fills un 15% menys. Per tant, el 2003, la meitat de la població parlava amb els fills en català, enfront d'un 35%, és a dir, gairebé una mica més d'un terç i la meitat. En canvi, ara hem retrocedit. És a dir, aquestes dades no són dolentes, però cal tenir en compte que fa 15 anys veníem d'això. Per tant, aquí sí que ens hauríem de preocupar una mica. Pot evidentment, tenir molta explicació, això. D'entrada, hi ha aquest 17%, que és més engruixit respecte abans, que és que hi ha mixt. Hi ha molta gent que parla amb els fills indistintament. I després ha crescut també per aquí, l'11% aquest, d'altres llengües, perquè té a veure amb la immigració del 2003 al 2018, la quantitat de població immigrada no és la mateixa i, per tant, això també ha fet canviar tot això. Ara, justament, la clau està en aquesta immigració que pugui adoptar el català com a llengua de cohesió. Només d'aquesta manera aconseguirem, perquè, de fet, si tenim la situació que tenim és perquè quan la població de la immigració espanyola va arribar aquí, a Catalunya, en aquell moment el català estava prohibit i, per tant, no es va poder incorporar socialment a la llengua, no? A la societat. I, per tant, això ha tingut unes conseqüències que jo crec que ara mateix no les hem resoltes. I, doncs, això és els deures que tenim una mica tots plegats per fer, no? Bé, llavors, això també ha baixat, la llengua d'identificació, del 44 al 36, el castellà, en canvi, s'ha mantingut, la llengua habitual el mateix, ha baixat, i aquestes són algunes dades que he extret de l'Informe CAT del 2019, que és un recull de 50 dades positives i negatives del català, que cada any traiem a la Plataforma per la Llengua. Ara, el mes que ve, al maig, sortirà l'Informe CAT 2020. I bé, bàsicament, hi ha una dada que vam treure interessant, que és que les persones amb atur que no fan servir el català són el doble de gent que sí que fa servir el català. Per tant, això és una dada que demostra que el fet de parlar català provoca menys atur, així simplificant molt. Després, una altra dada preocupant pel que fa al sector de la cultura, que jo crec que és un sector que és bastant important que sigui ben viu perquè el català s'estengui, doncs és això, que l'ISEC, que és l'institut que dona subvencions per projectes culturals, per cinema i aquestes coses, doncs han subvencionat un 78% de pel·lícules que no són en català. Vaja, vull dir que no es promociona gens el català, no?
Després, el 8,2% de les sentències es van redactar en català només. Per tant, tenim cinema i justícia, uns àmbits bastant dolents pel que fa al català. Una de bona, que és que la Viquipèdia ja compta amb més de 600.000 articles, per tant, a internet sembla que estem prou vius. I una dada que he posat, que m'ha fet gràcia, perquè he vist que parla dels estudiants de Lleida. Bé, no us ho prengueu malament, però era una dada que vam treure i feia gràcia posar-la, una anècdota. Bé, llavors ara passem ja a l'estudi de patis. Aquest estudi el vam fer pensant en això, no? En una suposició que hi havia en la societat, que es percebia que el català als patis s'estava perdent i sobretot que s'estava perdent en les generacions més joves, en la franja d'edat que va dels 14 als 18. És a dir, dels 12 als 18, el que és l'ESO. Es percebia, però mai s'havia fet un estudi rigorós per mesurar l'ús. Sempre hem tingut dades de competències, com us he ensenyat abans, les competències d'escriure, entendre, parlar, etc. Sí que es tenia molt en compte, però el que és els usos, doncs no s'havien fet gaires estudis. Pocs sociolingüistes s'havien preocupat per això i mira que tenim sociolingüístics al nostre país. Bé, doncs això. Llavors, els nostres objectius eren mesurar els usos lingüístics del català al pati, observar si hi havia diferència entre primària i secundària, que això era bastant clau, perquè creiem que sí que hi havia molta diferència entre el que passava a l'escola i el que passava a l'institut. Molts mestres ens deien que hi havia un canvi significatiu en el comportament lingüístic dels nanos entre la primària i la secundària. I també volíem comprovar si hi havia diferències segons les característiques del territori, des del punt de vista sociolingüístic. Cal dir que la situació fins a llavors és això, era erm, era un camp totalment erm, perquè no s'havia fet estudis d'aquesta manera. És a dir, amb un format d'enquesta sí que existia, no? Per mesurar els usos, com l'enquesta aquesta que us acabo d'ensenyar, dels usos lingüístics, però no teníem un estudi fet amb observació, perquè ja se sap que amb els comportaments lingüístics, com que estem molt habituats i gairebé no parem esment a com ens relacionem i en quina llengua ho fem, doncs és difícil autoavaluar-se. És a dir, si a tu et truquen i et diuen hola, vol participar en una... Bueno, vol no, ha de participar en una enquesta, que és el que fan política lingüística, i et truquen per preguntar-te amb quina llengua et relaciones amb els amics, tu diràs que en català, perquè t'està trucant política lingüística, no? Si més no, si hi ha una cosa intermitja, tu tendiràs a complaure, no? I, evidentment, quan tu respons de comportaments lingüístics, moltes vegades no n'ets conscient. I tu potser et penses que sí que fa servir molt el català, però després, filant prim en segons quines situacions i en segons quins interlocutors, no el fas servir. Llavors, això, sempre en sociolingüística, les dades són molt més fiables si són observació. I, per exemple, en països com... Bueno, en països com el País Basc, no? Com Euskadi, es fan mesuraments que en diuen ells que en comptes d'enquestes com nosaltres, ells fan mesuraments. I molts ajuntaments i fins i tot el mateix govern contracta diverses entitats que es dediquen a això i fan mesuraments. Llavors, és una pràctica que es fa força, però que aquí no ho teníem bastant desenvolupat. Bé, llavors això, el que es deia, el que deien els investigadors, el CUSP, no? Que és el màxim exponent, suposo, a casa nostra, de sociolingüística, Xavier Vila i Vanessa Bretxa, que són dos estudiosos que han dedicat, sí que és cert que aquesta gent s'ha dedicat molt a estudiar tot això, deien que hi ha un cert retrocés del català i que les competències no canvien gaire, és a dir, que sembla que sí que més o menys estan igual, però que els usos és una cosa molt diferent. Bé, llavors, la nostra mostra eren 50 centres educatius, 25 de primària, 25 de secundària,
és uns números que en aquests estudis solen anar cap aquí, solen ser aquests, perquè siguin representatius. Van ser 40 centres públics i 10 de privats, més o menys no és ben bé la proporció, però més o menys no s'escapa gaire de la realitat. I el que sí que vam fer són els 35 municipis més poblats. És a dir, nosaltres en aquest estudi insistim molt que la situació que descriu aquest estudi, aquesta anàlisi, és sobretot a les zones urbanes, és a dir, en nuclis de població de més de 35.000 habitants. És aquí on detectem aquesta situació. Cal dir per això que els nuclis amb més d'aquesta xifra d'habitants, és a dir, el que coneixeríem com ciutats, no? o pobles molt grans, municipis força grans, són el 61% de la població, una cosa així. Per tant, la mostra abasta el que diu aquí, no? 4.600 habitants. Per tant, 4.600.000 habitants. 61% de la població. Per tant, la mostra és bastant significativa, malgrat que cal deixar clar que això és zones urbanes. Bé, llavors, el criteri era segons la grandària del municipi. Ja veieu aquestes tres categories. En seleccionàvem 3 centres, 2 o 1, depenent de la grandària, per també donar el pes demogràfic a cadascuna de les poblacions. Aquí veieu, per exemple, que l'estudi es va fer a Lleida, va entrar, però de la província de Lleida no hi ha cap altre municipi, tot i que sí que és cert que no tot es concentra a l'àrea metropolitana. Lògicament té un pes demogràfic important, però aquí, per exemple, també trobem Reus, trobem Tarragona, Lleida, trobem Girona, trobem Manresa, trobem Vic, trobem Vilafranca, trobem Igualada, Blanes, Lloret, el Vendrell. És a dir, són municipis que no pertanyen estrictament a l'àmbit metropolità i que alguns d'ells, no? Per exemple, Vic o Girona, són els mites de que allà sí que es parla català. Doncs bé, algunes dades ens diuen que potser en aquests llocs que ens pensem tampoc ben bé és aquesta la realitat. Ja veurem. Bé, llavors, ara això és un criteri que és important que pareu atenció, tot i que tampoc no tinc interacció amb el públic i em costa una mica de veure que ho esteu entenent, però bé, la qüestió és que això és el criteri de condició lingüística ambiental, és el que vam fixar a l'hora de triar els centres. A partir del cens lingüístic del 2011, que presenta l'IDESCAT cada 10 anys, hi ha la mitjana de Catalunya era d'entendre el 95%, de parlar el 73%, de llegir el 78% i d'escriure el 55%. Aquesta era la mitjana de les competències de la població a Catalunya el 2011. Per tant, aquesta condició lingüística ambiental el que fa és, a partir de la mitjana, els territoris, els districtes, ho vam fer per districtes, de les poblacions que us he dit abans en l'anterior diapositiva, que els districtes que tenen una condició lingüística ambiental que s'assembla a la mitjana, és a dir, que és propera a la mitjana, seguint aquest barem, tindrà una situació lingüística, sociolingüística, més o menys de bilingüisme, d'equilibri entre les dues llengües, la llengua d'ús, és a dir, pressuposem a partir de les competències una situació d'ús en un territori. Els que es troben molt per sobre de la mitjana, la alta, més de 97, més de 90, això és condició lingüística ambiental, CLA a partir d'ara, alta. És a dir, pressuposem que en aquests territoris hi ha població més aviat catalanoparlant, majoritàriament, i els que tenen unes competències més baixes, aquesta d'aquí, es pressuposa una CLA baixa, és a dir, amb menys ús de català, per tant, més castellanoparlant. Això és important tenir-ho present perquè a partir d'ara anirem parlant tota l'estona de la CLA i és important que entengueu el criteri. Si no ho enteneu, després m'ho pregunteu. Però bé, jo crec que ja ho anireu entenent, conforme vagi avançant tot. Bé, i després, aquí teniu la proporció dels centres, és a dir, el percentatge d'habitants per districte segons la CLA dels 35 municipis, el 18% de la població viu en un districte de CLA alta, un 54% en districtes de CLA mitjana
i un 28 en CLA baixa. Ja veieu que la CLA mitjana és la que té molt més pes, és a dir, hi ha molts més districtes amb CLA mitjana en tots aquests territoris amb diferència. I després, la quantitat de centres que vam escollir de cadascun, més o menys segueixen aquests percentatges. En tot cas, si no els seguien, per compensar aquest biaix, es van ponderar les dades. Per tant, les dades que presentaré tot seguit estan ponderades segons el territori. Bé, doncs això. Llavors, la metodologia, que va ser una mica controvertida perquè als de Ciutadans no els hi va fer gaire gràcia i ens van acusar d'espiar, etcètera, i tot un seguit d'apel·latius que no vull recordar. Bé, doncs, es basava en l'observació no participant i d'incògnit, que és recollir les dades sense que l'informant sigui conscient que l'estàs observant. Perquè si tu vas a una escola i dius «Hola, bon dia, soc Plataforma per la Llengua i vinc a veure com parles», tant el profe com a l'alumne això el condicionarà absolutament. Llavors, no podíem deixar clar el nostre objectiu per la paradoxa de l'observador, que és el que diu aquest sociolingüista reconegudíssim, el nord-americà, William Labov, que diu que cal que no siguis detectat i que l'observació és sistemàtica, cosa que complica molt tot plegat. I per això també és cert que aquesta dificultat metodològica és pel que no s'havia fet anteriorment. Llavors, en cadascun dels 50 centres es va reproduir exactament el mateix paradigma. Vam anar a buscar 15 alumnes al pati, aleatòriament, tenim clar que era o ESO primària, això sí, i se'ls van fer en grups de 3 participar en un taller lúdic que no revelarem quin taller és justament per preservar l'anonimat. Això és el que es fa en aquests casos, no? És a dir, tu vols preservar l'anonimat, doncs no dones absolutament res de dades d'on ho has fet. Aleshores, l'anonimat és per si mateix així, no? Sí que sabem, o sigui, sí que hem fet públic els municipis on s'han fet, lògicament, però els centres no, i els districtes tampoc. Per tant, representa que ningú pot veure on s'ha fet, no? I després, el que sí que es va fer és la persona que feia les observacions, per no influir en la tria lingüística, feia servir una llengua neutra, és a dir, ni català ni castellà, que era el que s'avaluava. I aquesta persona parlava anglès. És a dir, aquesta persona que parlava anglès feia veure que venia dels Estats Units i només es podia comunicar en anglès i que acabava d'arribar i que no parlava cap altra llengua. Llavors buscava però evidentment les parlava les dues i bé, és a dir, era capaç de discernir si era català o castellà. Lògicament era supercompetent amb aquestes dues llengües. I això, llavors, quan el professor feia el contacte amb el nostre observador, aquest observador li donava les instruccions en anglès a aquest professor del taller i el professor els hi transmetia als nanos, els 15 nanos que venien a fer per grups de 3, el que havien de fer. D'aquesta manera, l'observador podia tranquil·lament, per tant, no participant del grup, podia observar la interacció del professor amb els alumnes i la interacció entre els propis alumnes. I evidentment, l'anglès no influïa perquè el professor sí que ho explicava en català, o en castellà, ja ho veureu, i llavors aquestes dades les traiem d'aquesta manera. I el que feia l'observador era anotar-se les interaccions en quina llengua eren i a partir d'aquí es treia uns percentatges, que és el que ara us ensenyaré. És a dir, de cadascun dels centres ell sortia amb un percentatge i, per tant, nosaltres vam arribar a fer aquests percentatges. Aquesta és la dada clau que, diguem-ne, que va tenir bastanta rebombori perquè és una dada bastant preocupant. Tenim el 35% de converses al pati en català del 35% a la primària. Què vol dir això? Aquesta dada, diguem-ne que, evidentment, per una escola que funciona en català, que representa que s'està aplicant la immersió, etcètera, és una dada bastant baixa. Tot i així, tenint en compte que la llengua habitual del 35, justament, de la 36, em sembla que era abans, de la població és el català,
representa que l'escola dibuixa un panorama social bastant fidedigne a la realitat, perquè no oblidem que al pati les converses són espontànies i, per tant, doncs es reprodueix bastant el que passa a la societat, no? Però què passa? Que a la secundària això no passa. És a dir, hi ha una disminució bastant grossa entre la primària i secundària, de manera que el castellà guanya per golejadíssima el català als patis. I, per tant, això hem detectat que en el jovent, és a dir, dels 12 als 18 anys, o bueno, 16, l'ESO, hi ha una situació absolutament anòmala pel que fa al català als patis, no? Bé, llavors, aquí hi ha algunes dades curioses. Només un centre de primària presenta el 100% de català al pati. Hi ha uns altres 16, en canvi, que en presenten un 0%. Dels 17 dels 25 de secundària no arriben ni al 20%, per tant, és superbaix. I, bueno, a tall d'anècdota, el 100% aquest de primària és a Girona. Per tant, a Girona sí que sembla que el català, com diu el mite, perdura, no? Bé, doncs això. Després, pel que fa als professors, la dada també revela una situació anòmala a la secundària perquè hi ha una baixada bastant important, però sí que és cert que contrasta amb les altres dades. Per tant, perquè aquests percentatges són força alts. No oblidem que això és una interacció espontània. És a dir, l'observador veia com el professor es relacionava amb els alumnes. Evidentment, com que era el context escolar i era una activitat, sí que es tendia més al català, però després hi havia interaccions individuals amb els nanos que l'observador també observava i que, mira, doncs, les dades ens diuen que sí que eren força en català. Sí que és cert que no vam fer una distinció per la complexitat metodològica, que potser hagués revelat més informació, però bé, que era que una diferència entre el professor adreçant-se al grup o el professor adreçant-se individualment. Podria canviar bastant la situació, perquè, bé, ja sabem que es tendeix bastant a convergir quan parlem amb un sol interlocutor i per allò de buscar el vincle, etc, doncs tendim més a convergir. I això potser hagués fet canviar aquestes dades. Però bé, en tot cas, aquestes dades ens diuen que els professors tampoc són la causa únicament d'aquesta situació ni de bon tros, que sembla que hi ha altres causes. Que amb aquest estudi ja us avanço que no ho podem treure. Haurem d'arribar tots junts a una conclusió després, potser en el debat. Bé, llavors aquí hi ha unes diferències entre els 3 tipus de CLA que us deia abans, que és important que hàgiu retingut això de la CLA. D'entrada, el que observem, i aquesta dada jo penso particularment que és la més preocupant de totes, en territoris en els quals la població és més aviat catalanoparlant, CLA alta, partim d'una pressuposició, com he explicat abans, el 75% de les converses a les escoles són en català. Per tant, és una xifra molt elevada i molt favorable al català en aquest sentit. Perquè, evidentment, sembla que el pati reprodueix el que dèiem abans, no? La situació sociolingüística. En canvi, a la secundària hi ha una baixada molt grossa, de 30 punts percentuals, fins al punt que el castellà guanya la partida també al català en els patis de secundària, que són pressuposadament catalanoparlants. I que ho són perquè, a més, clar, passem d'un 75 a un 45. Vull dir, realment sí que sembla que aquest criteri funciona, perquè, evidentment, la situació primària descriu el que pressuposem amb les dades dels coneixements, però, en canvi, la secundària sembla que això doncs baixa bastant i és preocupant. Penso que és preocupant perquè és això, perquè ni els catalanoparlants als territoris on representa que parlen més català són majoritaris, perquè el castellà guanya la partida, i això és preocupant. Bé, després, pel que fa als professors, aquí les dades són força altes. Aquest és espectacular, és un 95%, per tant, és molt alt, és de fet el més alt. I, en canvi, això sí, a la secundària baixa bastant, tot i que també és bastant alt. És bastant alt, tot i que no és el més alt, després ho veureu. Hi ha sorpreses. Bé, pel que fa a la CLA mitjana, que és, jo penso, el més important, perquè ja us he dit que és el grup demogràfic amb més pes,
Recordem que és més de la meitat de la mostra, per tant, més de la meitat de la població representada, més de 2 milions, per tant, aquestes persones que viuen en aquests territoris que es pressuposen bilingües, a la primària sembla el mateix que dèiem abans, que reflecteix bastant la realitat social, perquè estem a prop del 36, que és el que ja dèiem abans. En canvi, tenim aquest 11%, és a dir, això es redueix 3 vegades, més de 3 vegades. I als patis de secundària, a les zones bilingües, el català pràcticament brilla per la seva absència. És molt baix. Bé, llavors, això sí que més o menys sí que es podria correspondre amb les dades de professors, perquè sí que es veu que la primària força alt, per entendre'ns, força, no del tot, però la secundària baixa força respecte a la mitjana. És a dir, un de cada 3 professors s'adreça en castellà als alumnes en un institut de zones bilingües. Per tant, jo penso que aquesta dada sí que aquí podríem parlar d'una certa influència. Evidentment, hem de tenir clar que hi ha molta diferència encara. Vull dir, aquest 63 té molt pes, però sí que es podria parlar d'una certa influència en aquest cas. I per acabar, la CLA baixa, evidentment, com molts ja podíeu suposar, doncs tenim que el català pràcticament brilla per la seva absència, a primària no arriba ni al 7%. Per tant, català n'hi ha, poc, però n'hi ha a la primària. En canvi, la secundària desapareix absolutament. Tenim un 0% de converses en català. Recordem que això era un 28% de la població, 28% de la mostra també, que als patis de secundària no es parla ni una sola paraula en català. Per tant, bé, sí que és cert que no és la dada més preocupant, penso jo, tot i que el 0,7% impressiona, no? Perquè, bé, impressiona, però no és el més preocupant perquè representa que en aquestes zones ja es pressuposa que hi ha més majoria castellanoparlant. Tot i que, evidentment, si hi hagués un percentatge una mica més com el de primària, doncs es podria entendre també, però no. O sigui, el català aquí perd absolutament la batalla, no? Bé, i en canvi aquestes dades, que a mi particularment em van sorprendre, diuen que el professorat de centres amb CLA baixa són molt fidels al català. És a dir, davant d'un 100% a la secundària d'alumnes que parlen castellà, els professors es mantenen en català el 84%. Per tant, representa que aquí, en aquesta zona, i evidentment amb la primària hi ha encara més, no? 91%. En aquestes dades ens diuen que en aquests territoris els professors sí que estan conscienciats. Per tant, això sí que seria un punt a favor. I, evidentment, aquí no se'ls pot culpar als professors de que els alumnes parlin en castellà, perquè, evidentment, ells es mantenen i molt més que a la zona bilingüe, que és la que, segons les dades, ens hauria d'amoïnar més. Bé, ja acabo amb les conclusions sobre l'estudi. Bàsicament, el que ens diuen les dades és confirmem la hipòtesi, entre la primària i la secundària hi ha una davallada d'ús de català important, molt important, que el català perd la partida absolutament a tots els tipus de centres de CLA, segons la CLA, de secundària, no de primària, de secundària sí, i que el professorat compleix parcialment amb l'escola en català, sobretot a la CLA mitjana ja veiem que els instituts era molt baix. Les causes, bé, ara tot seguit les debatrem, i potser ens en podem descuidar, però d'entrada la número 1, penso jo, és la norma aquesta de subordinació lingüística. Què és aquesta norma de subordinació lingüística? Heu de pensar en un embut. És a dir, mira, ara em posaré la imatge perquè si em veieu, perquè si no... Ah, no, espera, deixo de compartir, sí. Ara em veieu. El fenomen de la interposició, de la subordinació, és un embut que aquí baix hi ha el català i aquí dalt hi ha el castellà. I qualsevol cosa que vingui de l'exterior ha de passar pel castellà. És el que els sociolingüistes valencians, sobretot ara SIL, en deien interposició.
El castellà s'interposa sempre, és la nostra llengua sostre. I llavors, en el cas, per exemple, de les persones immigrades, que us deia abans, pressuposem que una persona que ve del Pakistan, com que ve de fora, parla castellà. I li hem de parlar en castellà per respecte, per educació, etc. Però aquesta persona que ve del Pakistan no parla castellà, parla altres llengües. Aleshores, per què ens hem d'adreçar a un pakistanès en castellà? Per la interposició. Aquesta és la norma de subordinació lingüística que no només patim nosaltres com a catalanoparlants, sinó moltes de les llengües subordinades, amenaçades, minoritzades, que n'hi ha moltíssimes, la gran majoria de llengües estan així. Per tant, és un fenomen estudiat que passa a tot arreu. És la interposició o la subordinació. O també, un exemple gràfic, imagineu-vos una taula de 10 persones sopant, cosa que ara no podem fer, però bé, ja ho podrem fer algun dia, espero, aviat. Doncs això, aquestes 10 persones, imaginem-nos que una sola persona parla en castellà. Aquesta persona seria capaç de monopolitzar tota la conversa en castellà, perquè tothom convergiria al castellà per allò del respecte, no sé què, no sé quantos. És a dir, això és la norma de subordinació lingüística. Jo sóc el subordinat, jo haig de cedir sempre a tu. No? Llavors, aquesta norma, torno a la presentació, espero que us hagi agradat els meus gestos. Ui, ara haig de tornar aquí. Bé. Això, la subordinació és una de les causes més importants sobre això. Que és una actitud sociolingüística, la que us he explicat, que és de la societat i que es reprodueix als patis, perquè el que passa als patis doncs és un reflex de la societat. No? Si els nostres pares, quan van a comprar el basar xinès, a la persona de torn que els atén els hi parla en castellà, a una persona que físicament ja veus que és estrangera, doncs a l'escola faràs el mateix. El teu company, que és xinès, té perfectament competència, aquí sí que no tens cap dubte, perquè aquesta persona està estudiant, és company teu, però tu li parles en castellà perquè reprodueixes un paradigma social. No? I això a l'escola, juntament amb altres factors, que després ja anem veient, doncs fan que tot això vagi passant més i el català vagi fent-se debilitant. No? Després, una altra de les coses que és important és la manca de referents culturals juvenils. Manca de món audiovisual, la famosa franja aquesta de joves que està desatesa totalment per la Corporació Catalana de Mitjans, grups en català que n'hi ha pocs tampoc, però bé, que es podrien promocionar molt més, perquè sí que tenim molta gent que es decanta pel castellà per fet aquest d'arribar més, per tant, a més públic, per tant, el que hem de potenciar és tot el producte audiovisual local, no només que n'hi hagi, sinó que la gent ho vulgui fer en la nostra llengua. No? I llavors, també, evidentment, el fenomen de la immigració, com us ja he anat ja avançant, és també una causa important amb totes aquestes dades que us he donat. De fet, ara passarem a la situació de Lleida i parlarem bastant d'immigració i justament tendeix bastant a coincidir en aquests districtes que us deia de CLA baixa, tendeix bastant, és a dir, barris o districtes amb presència més aviat castellanoparlant, tendeix bastant a haver-hi població immigrada. Hi ha bastanta concentració de població immigrada i això les dades ens ho diuen i ara tot seguit ho veurem. Aleshores, aquesta causa que us dic de la onada migratòria, doncs lògicament també pesa i per això tenim les dades que tenim. Bé, doncs això, ara passem a la situació a Lleida. Aleshores, com hem de llegir les dades que us acabo de donar de l'estudi de patis a Lleida? D'entrada, hem de veure que dels 9 districtes que figuren a l'IDESCAT, que tampoc he sabut trobar exactament quina és la divisió, però bé, els que després, si voleu, ho aclarim, però bàsicament el que ens diuen les dades és que la gran majoria de població de Lleida viu en CLAs mitjanes, és a dir, Lleida seria un municipi més aviat bilingüe, bastant gran. És a dir,
De fet, si sumem aquests 13.000 que viuen en una CLA alta i aquests amb prou feina 7.000, 20.000, tenim 133.000, per tant, tenim 110.000 habitants aproximadament vivint en un districte de CLA mitjana i uns 20.000 en CLA alta. Per tant, representa que majoritàriament Lleida és una ciutat bilingüe pel que fa als territoris. Per tant, nosaltres, els dos centres que després us ensenyaré que vam triar a l'hora de fer aquest estudi, eren de CLA mitjana. Per tant, representa que a Lleida ciutat, perquè de nuclis urbans a la província de Lleida, més de 35.000, ja ho heu vist que no en teniu i tampoc en teniu gaires, possiblement les capitals de comarca i algun nucli més, però de zones urbanes, és a dir, aquesta problemàtica que us he descrit ara mateix en els patis, ja us he dit que són zones urbanes. Per tant, representa que Lleida, tret de ciutat de Lleida i possiblement altres municipis, no és així, saps? Bé, aleshores, tenim això, aquesta distribució. Després aquí veieu, en relació amb les dades que us deia abans de l'atur, aquí tenim una comprovació de districte per districte, la CLA que ens dona i el nivell de renda calculat amb uns tercils, que nosaltres fem servir bastant per estudiar els nostres territoris on actuem, i es veu que hi ha força correspondència a menys renda, menys coneixements de català. I això es pot veure que, bàsicament, aquí hi ha una certa coincidència i aquí hi ha una certa coincidència. És a dir, a més coneixements de català, més renda. I això és el que dèiem abans de l'atur, no? Doncs, més o menys, aquí es podria dir que també. Si us interessa, com es pot consultar la renda mitjana per persona? A l'INE, ara us ho poso perquè ho tinc aquí preparat, a l'INE, és l'Institut Nacional d'Estadística d'Espanya, té l'Atles de distribució de la renda per les llars, que l'últim és del 2017 per Lleida, es fa cada X, i podeu consultar les rendes per municipis, per districtes, això triga una mica, o per seccions censals, és a dir, pràcticament per carrers. Podeu saber dels municipis de la vostra província quines rendes hi ha. I això és una dada que és bastant interessant perquè si feu la comprovació, sobretot en zones urbanes i sobretot a l'àmbit metropolità, es pot veure aquesta coincidència. A menys renda, menys coneixements de català. Fixeu-vos aquí en els districtes de Lleida. Veieu? Lleida, districte 1, districte 6è. Aquí teniu més o menys la distribució, més o menys amb un mapa que us heu d'imaginar, dels districtes. Bé, si us interessa, doncs aquí teniu. Heu de posar atlas de distribució, ho diré en castellà, atlas de distribució de renda de los hogares, i aquí doncs trobareu això, podeu remenar. Bé, tornem aquí. I ara hauré de tornar. Bé. Doncs això. Llavors, això és el que tenim per Lleida, aquesta gairebé correspondència, no? Cal deixar clar que Lleida no és Santa Coloma de Gramenet. Santa Coloma de Gramenet és el cas típic que es posa de nucli força castellanoparlant, perquè la història d'aquest municipi ens diu que va passar de 20.000 persones a 130.000 en la onada aquesta primera espanyola d'immigració dels anys 60, sobretot, que va créixer espectacularment. Aleshores, partim de la base que gairebé 4/5 parts de la població és castellanoparlant. Per tant, és un poble, és un municipi molt castellanitzat. I aquí es pot veure que les CLAs en tots els 6 districtes són baixes, són molt baixes, i de fet aquí es veu que en les competències són sobretot el d'escriure'ns, són uns percentatges baixíssims, un 29% de la població del districte 6è, que és el barri del Fondo, per qui els conegueu, el barri del Fondo, on és el Gavi i el Rufián, sap un 29% escriure, és a dir, és moltíssima poca gent. Comparat amb les de Lleida, rondàvem el 50-60%, i aquí tenim un 30-40%. Per tant, són CLAs realment molt baixes. I, per tant, aquí també sí que tenim una correspondència
total. De fet, com us deia, aquí en el districte 6è del Fondo, 29%, el més baix, té la renda més baixa, amb diferència. Per tant, en aquests casos, sobretot a l'àmbit metropolità, sí que es veu molt clara aquesta diferència entre territoris. I, evidentment, el districte 6è del Fondo, el barri del Fondo, és un districte amb un percentatge d'immigració del 47%. És a dir, és un percentatge altíssim. I, sobretot, comunitat xinesa, hi ha moltíssim al Fondo. Per tant, aquí ja veieu que s'ajunten tot de factors perquè el català brilli per la seva absència i això té correspondències socials, perquè la gent que viu en aquests llocs té menys oportunitats laborals i, per tant, té menys renda. Per tant, des del nostre punt de vista, com a Plataforma per la Llengua, el nostre discurs sempre és el català és una llengua d'oportunitats i per garantir la cohesió social cal que tothom parli català i tingui competència i l'usi, perquè així podran prosperar en el món professional. I, de fet, té sentit parlar de Santa Coloma de Gramenet justament per això, perquè és el nucli on va sorgir per la reivindicació dels mateixos pares la immersió lingüística. Bé, aleshores, ja vaig acabant, més o menys crec que vaig bé de temps. Doncs això, la immigració a la província de Lleida, per ordre de nombres absoluts, Lleida, lògicament, com que és el nucli més poblat amb diferència, s'endú la palma, té un 18%, 19% d'immigració, 26.000, enfront de Mollerussa, bla, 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 bla. Aquests són els més representatius, els que tenen més de 1.000. Però en nombres de percentatges, Guissona, no us ho perdeu, és un cas extraordinari, més de la meitat de la població és immigrada, més de la meitat. Sobretot, molta població romanesa i ucraïnesa i subsahariana. Suposo que us podeu imaginar que és el Bonària, que té 4.000 treballadors treballant, doncs podeu comptar que d'aquests 4.000 treballadors, no goso dir una xifra, però potser uns 3.000, doncs són estrangers. Per tant, té una certa explicació, però és curiós perquè és el municipi. De fet, ara ho veureu, sí, us ho ensenyo. La resta de percentatges són bastant alts. Alcarràs també en té força, Mollerussa. Són, evidentment, nuclis amb bastanta població. Els he assenyalat en groc. Aquest, per exemple, aquest poble, home, és alt, però clar, tenint en compte que és un poble tan poc poblat, potser tampoc és tan important. Però aquests sí que són bastant curiosos de veure els percentatges. Però, com us deia, Guissona s'endú la palma. Veieu que això és de tot Catalunya. En percentatges, Guissona guanya bastant per golejada. El segon, que és Castelló d'Empúries, un 43%, i a Salt, que és com el mite també de la immigració, que de fet té un percentatge molt alt i veient les xifres absolutes també, per tant, Salt podria ser dels pobles amb més immigració, però Guissona és un cas curiós perquè és això, ja el teniu a Lleida. De fet, aquí us he marcat els municipis amb més percentatge d'immigració. Traient el cas de Guissona i d'Alcarràs, que són realment els més representatius, la resta potser no ho són tant. Però sí que veieu que de tot el rànquing de poblacions amb més percentatge, Girona guanya bastant, però després Lleida, Déu-n'hi duret. I en nombres absoluts, lògicament, guanya l'àrea metropolitana perquè és on hi ha més població, però ja veieu que Lleida, després de Barcelona i Tarragona, tenim Lleida, Déu-n'hi-do. Per tant, representa que és la 5a ciutat amb més immigració de Catalunya, Lleida. Bé, i això, i d'on venen les procedències de Lleida? Doncs principalment, com us deia, Romania la primera, Marroc, perquè evidentment de tota Catalunya, Déu-n'hi-do, el que és, no? Això és tot Catalunya, Marroc guanya bastant. Doncs això. Llavors, tenim molts països subsaharians. Senegal, Mali, Gàmbia, Guinea, Nigèria, que en el rànquing de nacionalitats de tot Catalunya, doncs pràcticament no surten. Ja veieu que aquí el primer que tenim és Senegal i està aquí baix de tot. Per tant, representa que a Lleida hi ha una concentració bastant important, com es veu aquí, de persones de l'Europa de l'Est, un 43%, enfront de Catalunya un 32%, per tant, bastant menys a Catalunya,
de l'Àfrica, un 41% enfront d'un 26%, i en canvi d'Amèrica, que a Catalunya tenim... Aquí tenim les competències de la llengua, del català, pel que fa a entendre, parlar, llegir i escriure, segons l'any de naixement, Cens Lingüístic del 2011. Evidentment, veiem que els que són nascuts a Catalunya tenen uns percentatges molt alts, els nascuts a la resta d'Espanya i a l'estranger no tant. Evidentment, aquests percentatges ens haurien de fer rumiar si realment ho estem fent bé o no, perquè aquesta població hauria de tenir competències en escrit i no tenen les mateixes oportunitats. I això és Lleida, estem parlant de Lleida. D'un total de la població que té una CLA mitjana, evidentment, aquests dos col·lectius es distingeixen molt. Tot i així, una dada important que m'agrada remarcar, un estranger resident a Lleida té un 80% de possibilitats d'entendre-us. Per tant, això vol dir que un de cada 5 no us entendrà. Per tant, si a Lleida us trobeu un immigrant, una persona nouvinguda, doncs teniu moltes possibilitats de parlar-li en català i que us entengui. I si no us entén, ja us ho dirà. Però en tot cas, un 80% us pot entendre. Això no vol dir que us pugui contestar. Però entendre, sí. El mite aquest d'això, no? Per cortesia o per no, evitar el conflicte lingüístic, etc. Li hem de parlar a l'estranger en castellà. Aquestes dades ens demostren que no tenim per què fer-ho, perquè tenim moltes possibilitats, moltes, que ens entenguin. I això, i també és curiós que les persones nascudes a l'estranger tenen més competència que els que han nascut a la resta d'Espanya. Això també indica una certa predisposició. Bé, i això, perdó, acabo. Ara són els aplaudiments. Bé, espero que no interrompem gaire i podem aplaudir tots també. Això, doncs, a Lleida tenim aquests dos centres, primària i secundària, un 5% i un 70%. Aquestes dades s'han de llegir, això és a l'estudi de patis, són els dos centres que vam triar de Lleida. Aquestes dades s'han de llegir molt amb pinces. Això no vol dir que les escoles de Lleida tinguin un 5% de català i els instituts un 70%, perquè ja hem vist que les dades ens deien la contrària. De fet, aquestes dades avui m'ha sorprès quan ho estava mirant, perquè són absolutament contràries a la tendència general i sembla que Lleida trenca la norma. Però, evidentment, això pot tenir a veure per múltiples factors. D'entrada, aquests dos centres els vam triar de la CLA mitjana, però això no vol dir que tingui aquesta població, aquest tipus de població. En el cas de la secundària, els que coneixeu Lleida, sabreu que els instituts moltes vegades tenen població molt diversa i, per tant, aquest 70% es podria explicar perquè justament en aquell institut hi hagués més alumnes de zones catalanoparlants. I, en canvi, aquesta escola doncs, no ho fos. Són molts factors. Evidentment, aquestes dades s'han de llegir molt amb pinces i és més important que feu la relació entre com són els districtes a Lleida, els districtes són així. Per tant, els districtes de Lleida són aquests, les dades que tindrem a Lleida seran aquestes. Això és més fiable, fer-ho així, que no dir a Lleida el 5% és en català. No, perquè aquestes dades estan fetes d'una manera global i les dades al final són... No sé si ho heu entès. Si no ho heu entès, ara després ho aclarim. I ja està, acabo dient això, que la conclusió, doncs ara ho debatrem, però la llengua està en perill, segons en quins àmbits, però que no ho estigui depèn de nosaltres, depèn de cadascú de vosaltres i que el fet de parlar català implica igualtat, ja ho hem vist amb això de la renda, i que, evidentment, els petits canvis són poderosos i que sempre doncs, és això, sent una mica més conscients lingüísticament i militants a l'hora de fer d'agents lingüístics, no? Sobretot si ens dediquem a l'educació, doncs és superimportant i que perquè puguem arribar a una societat cohesionada no hi ha més que el català sigui la llengua comuna
o bé, o llavors ja rebutjar directament la nostra llengua. No hi ha més. És el que diu els sociolingüistes valencians, no? Ara sí, el Ninyoles i companyia. Conflicte lingüístic implica o substitució lingüística o normalització. Si volem anar a la normalització, hem d'anar cap al català llengua comuna. Moltes gràcies per escoltar-me.